recerques fetes o becades pel Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada. Em dic Marc Cerón i sóc el cap de l'àrea d'investigació i formació en execució penal i us saludo en nom de la directora del Centre d'Estudis, la senyora Núria Clèries, que no ha pogut estar amb nosaltres aquesta tarda. Aquests webinars són espais que donen continuïtat a les sessions d'investigació que periòdicament veníem fent de manera presencial i que esperem en breu poder tornar a fer a la nostra nova seu al carrer Pau Clarés 158 de Barcelona. Aquesta és la setena sessió de recerques que presentem i que podeu trobar i descarregar a la nostra pàgina web. El tema que ens ocupa avui és parlar de la violència sexual infantil i fer-ho des de la resposta que dona la justícia i l'execució penal. El que passa en la resposta en aquests casos, com explicaran els autors en el primer exemple que donen, és una realitat recurrent i preocupant, que ens ve colpejant periòdicament pels mitjans de comunicació. El 2018, a Catalunya, la meitat de les víctimes on hi havia una denúncia per violència sexual eren menors, en concret 766 denúncies. Els estudis científics sobre la matèria ja fa anys que donen una prevalença sostinguda d'un de cada cinc nens, nenes, menors d'edat, hauran patit algun tipus d'abús sexual a la seva infantesa. Un de cada cinc, de totes les classes socials, culturals o religions. I la resposta que dona la justícia a aquesta altra pandèmia ens deixa desconcertats, molt sovint, i ens preguntem si en ple segle XXI aquests fets es corresponen amb els estàndards propis d'un estat de dret, modern i democràtic. El 2012, Save the Children i el Ministeri de Sanitat, Servicios Sociales e Igualdad del Gobierno de España va publicar un informe sobre la justícia espanyola frente a l'abuso sexual infantil en el entorno familiar, un estudi d'anàlisi de casos on seguien els processos judicials de casos de menors de 5 anys on les denúncies s'havien arxivat provisionalment, tot i que hi havia informes mèdics que avalaven pericialment l'existència de l'abús, les denúncies havien partit majoritàriament del centre mèdic, en tots els casos tenien les mares personades com a acusació particular i sostenint amb els seus recursos el procediment penal, i en tots ells hi havia més d'una denúncia i en una d'elles fins a 6. L'estudi recollia 65 providències de resolució dels recursos de sobreseïment a les audiències provincials i en 2 de cada 3 aquestes ratificaven el sobreseïment. Les principals argumentacions que al·legaven en els autos eren influència i inducció per part de la mare en la denúncia i falta de credibilitat en el relat de la víctima. També hi havia altres arguments de menys pes percentual. Així doncs, la recerca que els presentem a continuació aborda de forma clara i valenta aquestes creences sobre les denúncies falses. El marc teòric explicita els diferents models d'estudi que expliquen la violència sexual vers els nens, les nenes i adolescents. Quines són les seqüeles que deixa el fet traumàtic? Acompanya molt bé el lector en el tema d'entendre com funcionen els records, la memòria de continguts literals i relacionals i el grau de sugestió infantil. Això pel que refereix a la víctima. Pel que fa a l'actitud de l'agressor, el treball recull de forma molt original i poc tractada quins són els seus comportaments i conductes, modus operandi, li diuen els autors, per aconseguir la seva finalitat, que és sembrar el dubte en altres adults i, per suposat, a la justícia penal respecte al relat que l'inculpa. És, per tant, una gran oportunitat per conèixer un dels aspectes més destacats de l'informe que ens presentaran els autors, que en cap cas pot substituir la seva lectura detallada. La recerca va ser becada en la convocatòria de beques de recerca 2019 del Centre d'Estudis. Per presentar-la, tenim la sort de comptar amb els seus dos autors, persones de contrastada experiència i coneixements en la matèria que ens ocupa. Són en Josep Ramon Juárez López,
psicòleg forense de l'equip d'assessorament tècnic penal de Girona, llicenciat en pedagogia i doctor en psicologia per la Universitat de Girona, amb la tesi doctoral cum laude titulada La credibilidad del testimonio infantil ante supuestos de abusos sexuales, indicadores psicosociales. En Josep Ramon és també professor a la Universitat de Girona, a la Facultat de Psicologia, des del 2003, on imparteix diferents assignatures de psicologia jurídica, psicopatologia forense i també el màster en intervenció psicosocial. Té nombroses publicacions i recerques relacionades amb aquest tema. I la Montserrat Bravo Correa, psicòloga forense de l'equip d'assessorament tècnic penal de Barcelona del Departament de Justícia, qui és també doctora en psicologia per la Universitat de Girona amb una tesi sobre la credibilitat de l'abús, agressió sexual a menors d'edat i també és professora associada a la mateixa universitat des del 2018. L'exposició durarà 25 minuts i un cop acabada disposarem d'un quart d'hora per respondre a les vostres preguntes, les quals podeu formular en el xat conforme se us vagin acudint i que contestarem tan aviat com acabi l'exposició. Sense més, cedeixo la paraula a en Josep Ramon Juárez i a la Montserrat Bravo. Moltes gràcies. És un honor estar amb vosaltres. I jo ara ja em retiro perquè us deixaré amb la Montserrat, que serà qui començarà i iniciarà aquesta primera part de la presentació. Gràcies. Bona tarda a tots i a totes. És un plaer ser aquí amb vosaltres i poder compartir la nostra recerca. Abans de començar, volíem agrair al SECFE aquestes iniciatives i un agraïment molt especial a Manel Capdevila i Berta Framis per la seva implicació i entusiasme. Comencem, doncs, amb la nostra investigació. I comencem amb el setembre de 2018, on va haver-hi una notícia en un diari que ens va cridar molt l'atenció i, de fet, han sigut notícies que, com molt bé ha referit Marc, s'han anat repetint, fins i tot fa uns dies hem pogut llegir una sentència similar. En aquesta notícia s'exposava que una audiència de Catalunya no havia pogut condemnar un agressor sexual que havia estat repetidament violant, abusant de la seva filla i que tenia, de fet, una sentència condemnatòria perquè havia deixat embarassada en 4 ocasions una altra filla. El tribunal explicava que havia dubtes raonables per les quals no havien pogut condemnar aquesta persona i, per exemple, citaven el fet de que la filla havia estat enviant cartes al seu pare, que era la persona investigada, quan aquest era a presó. La filla, per exemple, havia escrit: "Veig un pare orgullós, fort, treballador, divertit, cantant, cuiner, perruquer, ídol, fuster, cap dels bombers, veig de tot en tu, però sobretot veig el pare perfecte. T'estimo moltíssim i sempre estic pensant en tu." Això ho va escriure la filla, i la sentència no podia ser condemnatòria i el tribunal, jutges i jutgesses, explicaven que lamentaven no haver tingut un informe pericial que pogués explicar si aquest tipus de comportament o conducta de la víctima era possible. Doncs van plantejar-nos si realment potser havia alguna cosa que no estaven fent bé, perquè fa molt temps que, com també ha referit en Marc, la psicologia i molt concretament la psicologia forense té aquesta lluita d'intentar no continuar la revictimització en el procediment judicial i lluitar sempre amb el tema de la dichosa credibilitat, que és, al fin i al cabo, el punt últim en el que es pot decidir si es condena o no es condena. Què varen pensar? Doncs el que van proposar és tenir l'objectiu que aquí tenim, és quin modus operandi pot ser que l'agressor està desenvolupant perquè hi hagi algun tipus de comportament o conducta que finalment sigui completament contradictori a nivell social, a nivell de tribunal. Aquest modus operandi, que podeu trobar a la literatura especialitzada, té a veure amb totes aquestes conductes, eines, estratègies que desenvolupa l'agressor sexual de nens, nenes i adolescents
en tant de poder mantenir la relació sexual, mantenir-la en secreta i, de fet, inclús en un final que la víctima s'ho expressa, sigui completament no creïble. Varen consultar la bibliografia prèvia, ja coneixien i sabien, evidentment, des de la psicologia, que existeix aquesta naturalesa contrària del trauma i, de fet, és un tipus de coneixement que es té des de fa anys. Ja als anys 80, el psiquiatre Roland Samit explicava com podia ser que en ocasions les víctimes acabessin desenvolupant un tipus de normalització de la conducta d'imposició de la sexualitat amb tal de poder sobreviure, sobretot en entorns més intrafamiliars i de violència sexual cronificada. Jennifer Frey també havia parlat i explicat l'any 96 tot aquest els episodis de dissociació i de bloqueig emocional quan sobretot es tractava de persones de referència per a la víctima. I recentment s'han continuat estudiant, com teniu aquí el metanàlisi d'Odon i col·laboradors, o de Guerra i Farkas, que continuen explicant que sí que és possible que les víctimes, encara que hagin patit una violència sexual, inclús una violència sexual cronificada, puguin manifestar conductes que són totalment contràries al que s'esperaria. El modus operandi el vam dividir en dos blocs. Un primer teníem la bibliografia prèvia, que és la bibliografia més clàssica que podeu consultar i que té a veure amb totes aquestes eines i estratègies que l'agressor sexual de menors d'edat utilitza tant per poder captar el nen, la nena, l'adolescent com per poder mantenir la conducta de violència sexual. És, per exemple, la imposició del secret o és, per exemple, quan otorga regals o beneficis. És, de fet, la més investigada. Per altra banda, ja en el 2013, nosaltres vam parlar de que podien existir un altre tipus d'eines. Aquestes eines tenien un objectiu diferent. L'objectiu que vàrem trobar en diferents casos era que l'agressor pensava en cas de que aquesta víctima que tinc pugui parlar, és important que tot el que digui sembli no creïble. I això és precisament el que, de fet, va passar en la notícia del diari que tenim. No? Per exemple, tenim la inclusió de falses víctimes. Si jo a la víctima 1 li dic que també estic fent el mateix amb la víctima 2, per exemple, si la policia ha de parlar amb la víctima 2, què passarà? Que la víctima 2 dirà que mai li ha passat res. Per tant, el testimoni, el relat, el que està dirà és que el que està dient la víctima 1 quedarà en dubte. També vàrem buscar bibliografia relacionada amb tota la tipologia de conductes contradictòries que podien trobar-se en les víctimes de violència sexual. I efectivament hi havia molts autors i autores que havien referit i que nosaltres vam subdividir també en dues parts. Una en relació a la pròpia víctima i un altre tipus de conducta relacionada amb l'agressor i amb la violència sexual que estaven patint. De fet, si treballeu amb víctimes de violència sexual, molt probablement totes aquestes conductes contradictòries ho sonin. Teniu autolesionar-se, presentar personalitats contràries, adaptació òptima i social i escolar, una nena o un adolescent que presenta un rendiment acadèmic brillant i que està patint una situació de violència sexual a casa seva, la negació del fet del patiment i de l'ajuda, de rebre ajuda psicològica, el secretisme i la sensació de complicitat, o la promiscuïtat i la conducta hipersexualitzada. Per altra banda, i en relació més a l'agressor i a la violència sexual que poden estar patint, tenim, per exemple, la idealització com a bona persona. De fet, en la sentència que acabem de llegir, recordeu com la filla estava parlant d'un pare meravellós. El desig i la provocació sexual vers l'agressor, que també existeix, hem de recordar que nens, nenes i adolescents també tenen la sensació de plaer sexual i, per tant, això implica un major sentiment de culpabilitat a l'hora de poder sentir-se còmplices en la conducta. Gaudir d'activitats lúdiques, d'esbarjo amb l'agressor, és a dir, com pot ser que jo estigui patint una situació d'agressió sexual un dia i el dia següent m'estigui anant amb el pare o amb l'avi o amb un tiet a la platja a gaudir amb ell. La participació passiva, la violència sexual, el bloqueig emocional i la pèrdua d'identitat, les conductes d'acceptació i fortalesa i la conducta compliant per obtenir l'aprovació i atencions de l'agressor sexual. Quina va ser la nostra hipòtesi?
La nostra hipòtesi i el que vàrem plantejar va ser: podria ser que aquest tribunal en aquest diari està exposant que no ha pogut entendre com una filla que ha estat patint una violència sexual continuada tingui un comportament d'afecte vers el seu agressor, que és el seu pare també. Doncs estudiarem com el modus operandi que funciona des del minut 1, és a dir, el modus operandi que funciona per captar, per mantenir la situació de violència sexual, per sentir la complicitat, fer sentir el nen, l'adolescent, que és còmplice de la violència sexual, i com en un futur també aquest modus operandi continua funcionant, com estem veient en nombroses sentències que no acaben d'aparèixer. El modus operandi, per tant, en aquest cas, varen limitar-lo a 3, perquè és el que més apareixia a la literatura: el modus operandi relacionat amb guanyar-se la confiança de la víctima, el modus operandi relacionat amb silenciar la víctima i culpabilitzar-la, i, per una altra banda, per aconseguir la cooperació de la víctima. Varen intentar esbrinar com aquest modus operandi funcionava amb el tema de quin tipus de conducta contradictòria podien estar apareixent més en les víctimes, en els dos tipus de conducta que hem parlat abans, en relació a la pròpia víctima i en relació a l'agressor i a la violència sexual que estava patint. Aquí començo jo. Aquesta diapositiva ens serveix per entendre una cosa que és fonamental. No estem davant d'una situació comuna, no estem davant d'una situació freqüent, no estem davant d'una situació de la qual ens en trobem cada dia, fins i tot si treballem en aquest tema d'avaluacions i entrevistes amb nens, nenes i adolescents que hagin patit víctima. Per què? Perquè, malgrat les estratègies que puguin utilitzar els agressors, malgrat, moltes vegades aquests nens, nenes i adolescents podran o resistir-se o realitzar conductes que sí que seran congruents, que sí que seguiran la lògica, que sí que seran aquelles que tots nosaltres, i especialment els jutges, jutgesses, magistrats i magistrades, esperen que succeeixi. Però què és el que vàrem veure? Fixeu-vos, només amb aquesta dada ja teníem prou per poder fer una reflexió interessant. Hi ha un 16, parlem d'un 17% aproximadament de casos, amb el que apareixeran aquestes conductes que no són les conductes esperades. Aquestes conductes que vàrem anomenar com conductes contradictòries, seguint una miqueta la mateixa nomenclatura de la naturalesa contrària del trauma. Però què és el que passa? Que les conductes que no són esperables automàticament ens fan pensar amb el dubte. Doncs potser, si aquesta conducta no és la que esperem, és que allò no va a passar. Per tant, entenem que dins de l'àmbit de la justícia va ser normal, potser, que tinguéssim aquella sentència, no? Però va ser magnífica i vàrem voler aprofitar l'ocasió que se'ns presentava per dir: ostres, potser era necessari que algú ens hagués explicat alguna cosa. Del cert, la idea amb la Montserrat per començar aquesta recerca és que si ens haguessin trobat en aquell moment que ens haguessin fet aquesta pregunta, enteneu, haguéssim tingut un repte per endavant important. Ara, si ens fessin aquesta pregunta, tindríem arguments i tindríem elements per poder respondre i per poder argumentar d'una forma més acurada. Aquest va ser el sentit de començar aquesta recerca, perquè si ens haguessin fet aquesta pregunta en aquell moment, hagués estat també delicat respondre. Perquè estem parlant, fixeu-vos, de casos ben particulars i no tan freqüents, però en temes d'abusos, la freqüència no és tan important, no? És el cas. Cada patiment té la seva importància. A partir d'aquí, vàrem començar a fer uns primers resultats que, bàsicament, això ho comentarem amb més detall en endavant, i que ens diu que una de les conductes contràries més comunes era també la més coneguda.
el secretisme i la complicitat. Com molt bé ha dit Montserrat, Ronald Summit fa uns quants anys, als anys 80, ja va començar a parlar d'aquesta acomodació que s'iniciava perquè la persona que t'havia d'ajudar era la persona que t'obligava al secret i que, per tant, davant d'una situació d'indefensió, tenies poques opcions. Una opció raonable, una opció psicològicament interessant, era adaptar-se. També vàrem veure que en relació al propi agressor i a la violència sexual hi havia conductes aparentment contradictòries, malgrat que, efectivament, quan parlàvem amb molts experts, molts d'aquests experts ja ens deien, però si aquestes conductes o aquesta naturalesa contrària ja la coneixem, sí, la coneixem, però amb aquest detall, amb aquesta intenció de començar a posar amb freqüències, de començar a posar amb noms i cognoms, doncs no teníem tanta bibliografia, ni tanta recerca, ni tanta informació. I sí que sabem que el bloqueig emocional i la pèrdua d'identitat doncs pot ser quelcom que ens pugui resultar contrari, perquè si et fan mal, semblaria que reaccionis, que intentis evitar-ho, és el més adequat. Que et quedis bloquejat, que participis d'una forma passiva, deixant fer, o que fins i tot et permetis fer activitats lúdiques, més enllà de les activitats sexuals, com una forma de relacionar-te amb qui t'està fent mal, semblaria que és com absolutament incongruent, absolutament contradictori. Però no ho és. No ho és, primer, perquè l'agressor ja se n'ocupa d'anar sembrant tota una sèrie de particularitats que afavoreixin i condueixin el que és des del principi una relació asimètrica. El que és des del principi una relació d'una persona adulta amb un menor d'edat, amb un nen, nen, nena o adolescent. No estem parlant d'iguals a iguals, malgrat que, com ja sabeu, molts pedòfils, quan els hi expliquen o quan els hi contrasten què estaven fent, tendeixen a parlar de que estaven interactuant d'igual a igual, quan no ha estat mai així la interacció. Per tant, a partir d'aquestes primeres dades, vam començar a fer els creuaments. Això que teniu aquí ara mateix són els creuaments que hem seleccionat de les tres taules, els que pensem que ens pot donar lloc ara, en un espai de temps breu, dir coses interessants. Fixeu-vos. En les estratègies per silenciar i per culpabilitzar, quan efectivament s'utilitza les repercussions negatives que pot tenir per l'agressor el fet de denunciar, el fet de no participar, el fet de parlar, què és el que automàticament comporta? Comporta que el nen, nena o adolescent entra en aquesta situació del secret, entra en aquesta aparent complicitat. Encara resulta difícil pensar que una simple amenaça de si no estàs aquí, si no hi participes, si no et silencies, ho diré a la teva mare i la posaran a la presó, això que pot semblar tan simple, que pot semblar tan ridícul, pot tenir un efecte increïble en la mentalitat d'aquest nen, nen adolescent, amb la seva història particular. Per tant, segurament si haguéssim de fer una altra recerca la faríem només del tema del secret. Com aquest secret pot arribar a trencar totes les defenses lògiques que moltes vegades esperem que es desenvolupin en situacions de dany o situacions de violència sexual. Fixeu-vos, compartir activitats o aquesta conducta complaent és molt, molt, molt interessant. Per què? Perquè si compartim activitats, som un equip. Què passa si som un equip? Doncs si som un equip, no ens fem mal. Si som un equip, no rebel·laràs, no diràs, perquè si no em faran mal, tindrà una repercussió negativa sobre mi. Si estàs fent una conducta complaent per cridar l'atenció, per estar a gust amb mi, lògicament no em voldràs posar en una situació negativa, no em voldràs buscar la ruïna. Per tant, aquestes situacions d'utilitzar el que, si a més de parlar,
em faràs mal. Si a més a més de parlar i el que et pugui passar a mi em pot passar alguna cosa, com amb el 75-80% dels casos de violència sexual sabem que és en situacions intrafamiliars, en persones amb ascendència, què vol dir? Que tenim una situació complicadíssima perquè si parlem fem mal a algú de la família, si no parlem ens fem mal a nosaltres mateixos, mantenim el secret, mantenim la complicitat i si us doneu compte, quan més es manté el secret i quan més entres en una conducta de complicitat, més atrapat estàs. Per tant, el dilema amb el qual es troba aquest nen adolescent és absolutament terrible i, per tant, alerta, perquè només amb aquestes estratègies tan simples, això de compartir activitats, això de tenir una conducta complaent i això de formar part de la complicitat o del secret, es pot senzillament aconseguir, fixeu-vos, amb alerta perquè em faràs mal, alerta perquè entraré a la presó, alerta perquè després no em podreu trobar a casa, alerta perquè després no podré estar amb la teva mare, alerta perquè després no podré portar el teu germanet a futbol, alerta perquè no podré treballar i no podrem. Aquestes situacions dins del context familiar són les que ens permeten entendre el poder que poden tenir aquestes estratègies per provocar aquestes conductes contradictòries. Quan estem parlant d'aquestes estratègies per guanyar-se la confiança, tornem a veure, per això us deia el del secret, que aquest secret i aquesta complicitat té un paper fonamental, que aquesta situació de compartir activitats continua sent bàsica. Fixeu-vos, volia aquí entrar en una connexió amb un tema que molts de vosaltres ja coneixeu, és el famós tema, el fenomen dels boy lovers. Una de les fórmules que tenien i que tenen els boy lovers i que a més així ho anuncien de captar nens era amb una frase molt interessant que era algo així com si els teus pares no juguen amb tu, nosaltres sí. Si els teus pares no et volen portar al parc, nosaltres sí. Si els teus pares no volen compartir temps amb tu fent alguna cosa, nosaltres sí. Per què? Perquè compartir activitats és una forma donar-li afecte, donar-li atencions, de mantenir-los absolutament entregats i absolutament còmplices i absolutament tancats en una relació de la qual no es poden sortir. Si, a més, com podeu veure, utilitzem els regals i beneficis, estem parlant moltes vegades de situacions on hi ha una carència material o quan aquests regals o beneficis també s'entenen com una forma que té l'agressor de demostrar el seu afecte, doncs els nens queden atrapats en aquest dilema de em vol, m'estima i alhora m'està fent una cosa que no és normal, no? És molt important entendre que estem parlant de situacions on no és tan fàcil de jo et faig mal, tu saps que t'estic fent mal, tu et defenses, tu crides, tu denuncies. Aquestes són situacions que efectivament es poden donar. Però quin error és pensar que aquesta és la norma? Jo te faig mal, tu et defenses, tu crides i tu ho publiques. Aquesta que hauria de ser la lògica, aquesta que hauria de ser la normalitat, aquesta que hauria de ser la situació més esperable, en una situació d'abús, en una situació d'agressió, en una situació de violència sexual, no ho és d'esperable i no ho és de normal. I finalment, fixeu-vos, si el que ja volem és guanyar-nos la cooperació, doncs, a part d'aquest secretisme i aquesta complicitat, si el que fem com a agressors és fer veure que aquestes conductes són normals, el que aconseguim és, a més, una participació passiva i és un bloqueig emocional. Això es dona tant en plantejar com a normal les relacions, com fixeu-vos aquest fenomen que psicològicament és molt i molt interessant, que és la dessensibilització. És a dir, quan ajuntem, si us doneu compte, aquesta participació passiva i aquest bloqueig emocional, tenim una ocasió perfecta per entendre aquesta cooperació totalment il·lògica, totalment fora de l'esperable, que també està relacionada amb aquest bloqueig, amb aquest narcòtic
emocional amb el qual s'estan trobant aquests nens, nenes i adolescents. Perquè si et plantegen contínuament que això és normal, però que millor no ho diguis, si et diuen que això ara és una miqueta d'aquesta manera, ara anem incrementant i anem incrementant la situació, arriba un moment que aquesta acceptació, aquesta participació passiva i aquesta sensació de bloqueig de que alguna cosa no va bé, però que no saps com reaccionar, es converteix en una situació bàsica per poder mantenir i per poder fer que fins i tot es cooperi en aquestes situacions. Què és el que ara podríem dir si ens haguéssim trobat a on ens vàrem trobar però que no se'ns va demanar? Doncs hauríem pogut parlar de aquesta conducta complaent, podríem haver parlat d'aquest secretisme i podríem haver parlat d'aquesta participació passiva i aquest bloqueig emocional. Parlant d'aquestes tres situacions en quant a silenciar els abusos, guanyar-se la confiança i guanyar la cooperació, això ens hauria pogut permetre explicar quelcom que vàrem entendre perfectament que era difícil d'explicar en el seu moment i que va donar lloc no només a la sentència d'exculpació, però també a fer aquest apunt de ojalà algú ens hagués pogut explicar alguna cosa perquè no sabem què està passant aquí. Bé, endavant, Montse. I finalment, evidentment teniu les conclusions desenvolupades a la recerca, però hem volgut fer una reflexió amb vosaltres i compartir-la, que ja la vàrem fer fa uns anys, no? Quan estem treballant diàriament amb el tema de la violència sexual a la infància i adolescència, vàrem pensar que els agressors sexuals en menors d'edat tenen característiques diferents. Sí que és veritat que podem trobar agressors sexuals de menor d'edat impulsius, però la majoria estan molt i molt elaborats. Per què? Perquè l'interès principal d'un agressor sexual de nens i nenes és repetir, per poder anar incrementant tot el tipus de conductes sexuals que vol desenvolupar també amb ells i amb elles, no? I això fa que el modus operandi que tingui sigui completament treballat, intencionat. Doncs considerem, i aquesta és la conclusió que volem compartir amb vosaltres, que és responsabilitat de les persones que treballem en aquest àmbit, de la psicologia i sobretot de la psicologia forense, poder tenir coneixement i actualitzar-nos respecte al modus operandi que poden desenvolupar els agressors sexuals, com també totes aquestes conductes contradictòries que, com ha explicat José Ramón, tenen molt a veure en com ha funcionat des d'un inici aquesta acomodació i aquest atrapamiento de la víctima. Per tant, fins aquí esperem que heu gaudit de la investigació i, evidentment, la podeu consultar en el PDF. Moltes gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies, Josep Ramon. Moltes gràcies, Montse. Podeu formular les preguntes al xat, les anirem recollint i les anirem passant als autors perquè les puguin anar contestant. En tot cas, la primera pregunta que us voldríem fer perquè poguéssiu contestar és, com a experts en el tema, quines accions concretes, senzilles, immediates, creieu que serien útils per començar a posar-hi remei? I a mig termini, quines propostes faríeu a l'administració catalana perquè pogués solucionar aquest greu problema i qui hauria de ser els principals destinataris de totes aquestes accions? Gràcies. Moltes gràcies. Començaré per la última. Quins haurien de ser els principals destinataris? És obvi que, tal com també Montse ha referit aquí al final, per un costat, jutges, tot el que són operadors jurídics i que s'han d'enfrontar a situacions com aquestes, entenem, i a més quan han de donar decisions en forma de sentència, entenem que han de tenir quanta més informació millor per poder entendre fenòmens complexíssims i, a més, les rareses d'aquests fenòmens complexos. Perquè si us dono compte estem parlant d'això, d'aquestes entranyes, de situacions aparentment complicades d'entendre-les des del sentit comú, des de la lògica, no? Per tant,
cap a aquesta part d'operadors jurídics és importantíssim poder donar coneixement, poder donar formació, poder tenir l'ocasió de poder explicar coses com les que trobem que ens estan passant habitualment. No? Però també, com molt bé ha dit la Montse, entre els propis professionals, entre els propis psicòlegs i tots els treballadors que estem en l'àmbit forense o en l'àmbit psicosocial per poder entendre una miqueta com actuar des d'un inici. A mig termini, penso que també seria molt interessant poder dotar de guies bàsiques per també veure com nosaltres reaccionem, com intervenim a partir, per exemple, de la revelació. Aquesta revelació és fonamental, però si nosaltres, davant d'una revelació, davant d'una primera explicació, tenim una actitud o en tenim una altra, si diguem unes coses o en diguem unes altres, podem obtenir resultats complicats. Una de les primeres coses que ja ens va ensenyar Summit és que si nosaltres, com a adults, fem una reacció que el nen, nena o adolescent entén que és una reacció de desconfiança, aquest nen, nena o adolescent pot tornar a tancar i pot retractar-se amb les conseqüències que sabem que això implica en l'àmbit com el forense. No? Si ara dius blanc i demà dius negre, doncs no cal parlar-ne més. Per tant, saber respondre a aquesta demanda d'ajuda, que és en realitat la revelació que ens fan nens, nenes i adolescents, tant des d'un àmbit dels propis pares, dels propis tutors, dels propis cuidadors, pares i mares, com des de l'àmbit dels diferents professionals, considerem que tenir aquest bon guiatge, aquests protocols per saber com actuar és absolutament necessari. I a curt termini el que hem de fer és el que ens va demanar els jutges de la sentència, els magistrats de la sentència. Què és el que van trobar a faltar? Que no hi havia cap informe on s'expliqués això. Doncs potser això és el que nosaltres pensem que també hauríem de començar a incloure. No només informes que parlaríem de qüestions habituals, de dinàmiques, de credibilitats, de fabulacions o no fabulacions. Potser també quan es donguin aquestes conductes que ja van ser detectades com a contradictòries per nosaltres, seria molt interessant poder utilitzar els nostres informes per donar una explicació de forma que quan arribi el moment de prendre decisions i de trobar-nos davant del judici, doncs es pugui efectivament abordar aquesta petita entranya del tema i es pugui intentar veure des d'una perspectiva no de sentit comú, no de lògica, no de dos i dos són quatre, sinó que potser en el tema de l'abús, en el tema de la violència sexual, moltes vegades s'ha d'utilitzar un coneixement que no és el coneixement del sentit comú, que és el coneixement més especialitzat i el coneixement que nosaltres com a professionals podem aportar per aquestes qüestions. Gràcies. Hi ha un parell de preguntes més de metodologia que les faig ara i després entro en altres de continguts que estan entrant. Ens pregunten, per un costat, si la mostra dels nens era només de l'àmbit familiar. I per un altre costat, es pregunta si heu tingut en compte l'edat dels nens en el vostre estudi, perquè en principi, si els nens són molt petits, aquesta consciència d'agressió o de secrets no és tan fàcil de tenir. Efectivament, el tema de l'edat és molt important i efectivament parlem de que apareixen conductes contradictòries quan també existeix aquesta consciència de que estan passant coses que no sabes, no pots assimilar, no pots interpretar, però que no són un joc. Sabem que amb nens molt i molt petits es pot donar tot el tema de la dessensibilització i tot el tema de l'aproximació inicial com si fos un joc. Però estem parlant més endavant, estem parlant quan ja comencen a donar-se a partir dels 6 anys d'edat conductes que són molt més necessitades del nen, nena i adolescent per intentar enfrontar-se a la situació. Perquè sí, efectivament, com molt bé ens diu, haver utilitzat nens molt petits seria fàcil entrar en aquestes conductes més permissives perquè no hi ha
una consciència. Però estem parlant de casos com una nena de 9 anys que quan es va morir la mare, el pare va decidir doncs, que la nena havia de substituir la mare i que com ja era la dona de la casa, doncs, a part d'ajudar el pare a fer les tasques domèstiques, havia de convertir-se en la dona que al vespre doncs, s'anava al llit amb el pare. I el pare va començar a ensinistrar i va començar a fer que la nena entengués que com ella era ara la dona de la casa, doncs havia de també participar d'aquestes accions substitutòries. No? Estem parlant de coses com aquesta. No? Aquesta nena va entendre que això era com una cosa que li tocava fer, que era com normal, fins que un dia, quan ja havien passat 3 anys, ho va parlar amb una companya de classe i aquesta companya de classe, a part de posar-se les mans al cap, després ho va explicar a casa i va ser a partir dels pares de l'amiga quan es va poder resoldre el tema. Ho poso per exemple perquè entenguem de què estem parlant. I finalment, el tema també que s'ha dit a nivell metodològic sobre si hi ha familiars. La nostra mostra és una mostra on hi ha una part familiar i una part no familiar, però fixeu-vos, m'agradaria utilitzar aquesta pregunta per fer una reflexió. Potser hem de retocar el tema família o no família, perquè moltes vegades les estratègies són iguals en un àmbit on hi ha una figura d'ascendència, una figura vincular, una figura on s'ha fet un bon aferrament i que tant pot ser un familiar directe com pot ser un tutor, pot ser un mestre, pot ser un sacerdot, pot ser una persona que té efectivament una ascendència cap a aquesta persona i que segurament seria un estil d'aproximació molt similar, malgrat que no hi hagi l'àmbit familiar pròpiament dit, però sí que hi ha aquesta vinculació, aquest aferrament i aquesta relació tan íntima que permetria que fossin pràcticament les mateixes estratègies independentment de que fos un àmbit intra o extrafamiliar. No sé si aquí, Montse, vols dir alguna cosa? D'acord, de fet és una de les coses que hauríem de plantejar-nos, no? Si aquesta diferència que fem sempre de l'àmbit intra-extrafamiliar correspon a la realitat, perquè sobretot quan treballem a nivell més clínic i de teràpia amb víctimes de violència sexual que han patit la violència per part d'un cura o d'un professor o d'un entrenador, veiem que la vinculació que existeix de la víctima cap a l'agressor és la mateixa que podria existir cap a un germà gran, cap a un avi. Per tant, pot ser l'extra intrafamiliar és un tipus de variable que hauríem de replantejar-nos ara que sabem que les víctimes no es tracta de si és un tema familiar, sinó del tipus de vinculació i tot el poder que al fin i al cabo té l'agressor respecte d'aquestes nens i nenes, no? Hi ha preguntes que ens interpel·len sobre el tema de com intervenir. Ens pregunten concretament com hauria de ser la intervenció per aconseguir la recuperació psicològica d'aquestes víctimes i també una altra pregunta similar, però que no va referida a la víctima, sinó com hauria de ser, com hauria de poder ajudar l'entorn familiar en aquestes víctimes. A veure, sabem pels estudis que la variable més important per la recuperació d'una víctima és el suport familiar i social. De fet, sentències absolutòries com la que hem vist ara o com la que podem veure aquesta setmana, que també va sortir al diari, potser a vegades aquesta victimització secundària és inclús pitjor que el fet d'haver patit la violència sexual. Pel tema de tot el qüestionament, no? A més de que he sigut valent d'explicar-ho, la resposta que ara tinc. Doncs bé, en referència a com ha de respondre la família sempre ha de creure la víctima. Evidentment, ja després hi haurà tot el tema dels professionals que han d'intervenir i que finalment podran saber com ha sigut, de quina manera, i ja podran ajudar més a posteriori. Però la família, l'entorn social més proper, sempre ha de donar un suport. En relació al tipus d'intervenció, aquí estaríem parlant més de la psicologia clínica, on sempre el que recomanem és que sigui amb professionals que estiguin especialitzats en el tema i que puguin aplicar eines des de la psicologia científica, que estigui comprovada. Aquesta és la resposta que podem donar en relació a quin tipus d'intervenció. Sí que és veritat que la intervenció pot ser diferent quan s'està
en un procediment judicial, perquè hem de recordar sempre que la revelació és un procés. És a dir, per poder atrevir-nos com a víctimes a revelar, abans s'han hagut de donar moltes situacions a nivell mental, imaginar-nos ja en un nen, una nena o un adolescent, no? Per tant, es tractaria també de poder acoplar el tipus d'intervenció clínica en funció del moment, del procediment en què es troba. És diferent la intervenció que s'ha de donar en un principi que pot ser la intervenció que s'ha de donar al final, quan la víctima ha de passar pel procediment judicial del dia del judici, de rebre la sentència, etc. Molt bé. Hi ha algunes preguntes que tenen a veure més amb qüestions col·laterals. Ens pregunten, per exemple, si aquesta desensibilització i aquest bloqueig emocional podria explicar en part que la revelació de les violències sexuals no es pugui fer fins a l'edat adulta. I una altra persona, la Lluïsa, ens pregunta quines diferències veieu en aquests maltractaments que es donen dels homes cap als nens amb el que pugui estar passant en la violència de parella. I veieu similituds, quines serien per vosaltres aquelles coses que serien diferenciadores? A veure, aquesta última pregunta de Lluïsa és complexa de respondre, però intentem-ho. Potser podem partir de que el tema de la victimització aquí és el més important en relació a la pregunta que planteja. És a dir, totes dues són persones que estan vinculades a la víctima, bé sigui la parella maltractadora, bé sigui l'agressor sexual, que pot ser un familiar, o ja hem parlat de que no cal que sigui un familiar, però que és una persona vinculant. Doncs clar, trobem similituds. El tema de la violència sexual és un tema molt específic. De fet, si penseu, la majoria de persones hem pogut patir en algun moment de la nostra vida algun tipus de violència. Però la violència sexual és un tipus de victimització que té característiques diferents i que tenen molt a veure també amb tot el tema del tabú de la sexualitat a la societat. Doncs sí que és veritat que, per exemple, jo trobaria semblances respecte a el procés en el que la víctima ve de violència masclista, ve de violència sexual, tot i que la violència sexual sabem que és violència masclista també, però entenc que Lluís està parlant de violència de gènere. Doncs podríem trobar semblances respecte al procés d'assumir que s'és víctima d'una situació, al procés de la revelació i, sobretot, al procés també de conductes contradictòries. Les dones víctimes de violència de gènere sí que és veritat que també donen respostes que són contradictòries, no? Potser són violades o agredides per la seva parella i són capaços de perdonar-los, de tornar amb ells, d'anar-se de viatge. Tot això és contrari també a nivell judicial i està explicat amb la vinculació i també amb totes les estratègies que sabem que els maltractadors hi apliquen, no? No sé, José Ramón, si estàs d'acord, vols afegir alguna cosa? No, estic totalment d'acord, però sí que, si em permeteu, el que jo faré serà respondre a la primera qüestió que parlava si el bloqueig emocional i podia estar relacionat amb aquesta dilatació que es dona moltes vegades de no esperar fins als 18 anys. Fixeu-vos, una qüestió que em permet, no? El bloqueig emocional ha estat significatiu únicament, no en el modus operandi, no amb les estratègies per silenciar o culpabilitzar, ni amb les estratègies per guanyar-se la confiança. Aquest bloqueig ha estat significatiu per guanyar-se la cooperació. És a dir, quan arriba un moment que la situació emocional no et permet ni tan sols pràcticament defensar-te i, per tant, juntament amb la participació passiva, que com sabeu és el binomi del que he parlat, fa que la persona, fa que el nen, nena o adolescent estigui allà suportant, cooperant i mantenint-se. Aquesta consciència de jo he estat cooperant, pot convertir-se també en un element que no et permeti revelar-lo en tant i en quant que te culpabilitzes de que tu també has estat formant part, no? T'arribes a creure que tu has consentit. I enteneu-me bé, tu arribes a creure perquè no has consentit en realitat, eh? Has estat totalment condicionat des del principi. Però en relació al tema d'aquestes revelacions tan tardanes, també m'agradaria, malgrat que s'ha dit així, només però
molt tangencialment, parlar del tema de la dissociació. I Jennifer Freid ha parlat i ha escrit sobre aquesta situació amb la qual cosa sembla que arriba un moment que el més intel·ligent, quan no pots escapar-te, a nivell cognitiu, a nivell de memòria, la resposta més adaptativa és la més il·lògica. És a dir, em dissocio, faig com si no hagués memoritzat, com si no hagués codificat, com si no hagués passat, fins que tard o d'hora hi ha algun tipus d'estímul que te permet, tornar a connectar. Però ja que estem en aquest foro i aprofitant una miqueta, encara que el temps sé que és or, no penseu mai, si us plau, en una dissociació així tan caricaturesca, d'aquestes de no me'n recordo de res i ara me'n recordo de tot, perquè la dissociació també té un preu. La dissociació també condiciona l'estil de relació de la persona que està dissociada. Aquesta dissociació també comporta un nivell de patiment que encara que no sigui em faig conscient ara mateix del que m'ha passat, sí que és estic patint ara mateix el que m'ha passat. Encara que després el flash i el xoc sigui més gran quan ets capaç de connectar amb el dany que vas patir inicialment. Gràcies. Voldríem fer l'última, una darrera pregunta, si el moderador em deixa. Nats pregunta si veieu moltes... Bueno, ell comenta que veu moltes dificultats en què els jutges entenguin aquestes conductes subjectives adultes com a elements incriminatoris. Penseu que la vostra recerca, la informació que esteu donant, el coneixement que esteu aportant, pot provocar un canvi en els jutges a l'hora de dictaminar sentències? Creieu que això també pot passar que serveixi en altres àmbits? També ens ho pregunten, si no és únicament el tema dels jutges, sinó també en l'àmbit educatiu, en l'àmbit sanitari. Doncs, aquest tipus d'aportacions que esteu fent poden fer que canviïn la forma de funcionar aquests col·lectius? Clar. Clar, gràcies, Manel. Nosaltres el que partim és això que hem dit, no? Si tu com a professional treballes en l'àmbit de la victimització sexual, has de ser responsable de tenir tots els coneixements possibles que puguin explicar-te aquest comportament de la víctima. I això comporta només conèixer el comportament de la víctima com conèixer el comportament de l'agressor. Perquè el qüestionament que rep, que pateix la víctima de violència sexual, no pateix només el qüestionament quan arriba el dia del judici. Aquest qüestionament també ho pateix quan nosaltres com a professionals produïm victimització secundària, contínua, en com preguntem, en com parlem amb els nens i les nenes i com els qüestionem. El qüestionament comença a l'escola, a la família, amb les amistats, amb el metge o metgessa que el toca, amb l'infermer i l'infermera. Per tant, evidentment, el que nosaltres volem transmetre és hem d'investigar, hem de formar-nos per poder tenir totes les eines necessàries per no només informar el tribunal, que evidentment això forma part de la psicologia forense en aquest cas, sinó també per nosaltres, de diferents àmbits, com ha dit ben el company que formula la pregunta, poder saber com intervenir quan jo tinc davant un nen, una nena, un adolescent que diu que està explicant una possible victimització sexual. I si em permeteu, per finalitzar, la frase que estava inclosa amb la sentència és lamentem no tenir un informe pericial que determini si aquest tipus de correspondència pot estar relacionat amb possibles comportaments psicològics que poden adoptar les víctimes. Això està escrit a la sentència. Aquest era el repte i aquesta era la demanda que des dels propis magistrats que van sentenciar van incloure aquest lamento de no tenir aquesta explicació que potser hagués pogut donar més llum a una situació realment complicada i complexa. Gràcies. Gràcies. Moltes gràcies. No tenim més temps, però podeu saber més consultant la recerca completa en català i castellà a la pàgina web del CEFE, que us apareix en pantalla. També teniu accés a altre material, com la infografia que resumeix de forma sintètica els resultats. I també podeu tornar a veure aquesta presentació o recomanar-la a persones que no hi hagin pogut assistir entrant a la nostra pàgina web
CEF que t'acompanya dins de les sessions d'investigació o dins del propi catàleg d'investigacions on es troba tot el material de la recerca. Per part nostra, res més. Agraïm moltíssim als autors la seva exposició, claredat i la feina feta, i a totes i tots vosaltres la vostra assistència. Us emplacem a retrobar-nos el proper dijous, dia 19 de novembre, a la mateixa hora, en la següent i última sessió webinar d'aquest any, en la que tractarem persones violentes i presó, com intervenir. Una altra recerca becada pel CEFG l'any 2019, en la que s'exposarà com intervenir amb delinqüents que han comès una violència especialment greu. Assassins serials, assassins múltiples, homicides sexuals, homicides instrumentals i agressors sexuals. I què es pot fer per tal de disminuir el seu risc de reincidència. Us hi esperem. Bona tarda i salut per a totes.